La coordinadora que organitza les consultes populars sobre la independència ha començat avui la campanya que ha de culminar el dia de les votacions, el 13 de desembre. De les intervencions que s'han sentit al Centre de Convencions del Fòrum a Barcelona destaquen les crides als partits parlamentaris i el desafiament d'alguns alcaldes que posaran locals municipals a disposició de la consulta que es farà a 161 municipis. Hola, noi, venim des de la Garrotxa, I la Selva. I Girona. Nosaltres venim d'Arenys de Munt. De Badalona. De Vilassar de Dalt. Nosaltres venim de Sant Cugat. Procedències, edats i segurament maneres de pensar diverses reunides un matí de diumenge pagant entre 5 i 10 euros per assistir a un acte polític que no organitzava cap partit. També cares conegudes donant-hi suport. L'horitzó, fer vinculants les consultes amb el suport dels partits i que el dia 13 votin tant els que volen la independència com els que no. Molt aplaudit el compromís de l'alcalde de Sant Pere de Torelló, que com Tiana cedirà locals municipals per fer la consulta, desafiant la prohibició judicial que hi va haver a Arenys de Munt. Com voleu que jo negui la possibilitat a 60 ciutadans del meu poble que estan dins una comissió organitzadora, a 3 entitats adherides, a poder utilitzar les seves pròpies dependències pagats en recursos públics pels seus impostos? Com voleu que jo ho negui? Hem d'aconseguir el compromís dels nostres parlamentaris que portin a terme la declaració unilateral d'independència de Catalunya, si cal, en vot secret per defugir la disciplina de partit que els atenalla, si cal, aconseguint 500.000 signatures perquè ho portin a terme. Aquesta primera tanda de consultes del 13 de desembre esperen que animi també altres municipis a fer-ne l'any que ve i que s'estengui arreu dels països catalans. Ja es perfilen, diuen, consultes a les illes. Jordi Pons, TV3, Barcelona.